Hola, què tal? Molt bona tarda des del Raval de Montserrat, espai on d'aquí una hora aproximadament es donarà el tret de sortida a la Festa Major de Terrassa 2015. Com és tradicional, quan arribi el drac, totes les campanes de la ciutat repicaran per anunciar a tothom l'inici de la festa. Com veieu a les imatges, alguns ciutadans ja s'estan apropant, però tímidament, fins aquí. I és que la forta calor fa que fins a 7:45 no s'ompli el Raval. Per celebrar aquest inici de festa, escoltar el pregó i conèixer en directe qui serà el cap gros d'aquest any. Doncs d'aquí uns moments, d'aquí una hora aproximadament, us mostrarem i us explicarem aquest inici de festa des d'aquí al Raval de Montserrat. Us explicarem tot el que passi aquí al centre neuràlgic d'aquest inici de Festa Major. Parlarem de la Festa Major a l'informatiu d'avui, però també d'altres temes que avancem en titulars. Sanmi treu la gasosa Vintage amb motiu del seu 120è aniversari. Quatre generacions dedicades a l'elaboració i distribució de refrescos han contribuït a mantenir-se entre els principals llocs del sector. Arriba a Terrassa l'Agility i el Disc Dog, un esport per a gossos i propietaris. La filosofia es basa en el respecte cap a l'animal, el reforç positiu i la diversió com a base de l'educació canina. L'exposició Una mirada emocional s'acosta al trastorn de la personalitat a través de l'art. La sala amb un conill ho contextualitza amb obres d'Octavi Intente i Miquel Mas. Des d'aquest matí ja es respirava l'ambient de Festa Major. Es feien els darrers preparatius perquè tot estigués enllestit i preparat per a aquest vespre. Seran 6 dies amb més de 300 activitats en una festa molt participativa, tot i l'onada de calor. Terrassa es prepara per celebrar la Festa Major des d'aquest divendres 3 de juliol i fins al proper dimecres dia 8. El programa compta amb prop de 350 activitats de tota mena repartides per la ciutat. Els diferents serveis municipals i entitats ciutadanes implicades a la festa estan enllestint els darrers preparatius, mentre que la majoria dels escenaris que acolliran els espectacles estan ja muntats o s'estan acabant de vestir. Al matí es podia veure els operaris acabant els treballs al Parc dels Catalans, a la plaça del Vapor Ventalló i també al Parc de Vallparadís, on s'hi farà el jove. Dijous es van començar a aplicar les restriccions de trànsit necessàries per l'organització dels actes i per garantir-ne la seguretat. La Rambla està tallada des de la plaça del Doré fins a la confluència del carrer Arquímedes i les línies d'autobús, amb horaris especials aquests dies, es desvien pels carrers Arquímedes i Galileu. A més, dimecres es tallaran també al trànsit les avingudes Josep Tarradellas i Abat Mercet i la Ronda de Ponent, amb motiu del Castell de Focs. Un any més, el tret de sortida de la Festa Major el marca a l'entrada al Raval del Drac de Terrassa, per procedir a la lectura del pregó. Després de l'obertura oficial de la festa, amb gegants, bastoners i nans, es descobrirà el capgròs de l'any. La nit de divendres també portarà molta música, als principals concerts amb Sense Sal, Catarres i Gertrudis. I per als més agosarats, la primera cita amb el foc, amb el Raval Infernal. Doncs aquest matí, aquí al Raval de Montserrat, membres de FUPAR ja escalfaven motors de cara a la festa. Més de 300 nens de la Fundació han participat en un taller que la Fundació organitza anualment, prèviament a la Festa Major. Flors pintades amb diferents colors, amb ulls, nassos i vestits personalitzats han estat el que han pogut preparar els nens i nenes que s'han acostat al taller Vesteix el Jardí de FUPAR al Raval de Montserrat. Com cada any, ha estat l'acte que ha donat el tret de sortida a les activitats de Festa Major. En total, més de 350 nens han passat aquest divendres pel taller, on els membres del Centre Ocupacional de FUPAR els han ajudat a confeccionar unes flors fetes amb papers de colors reciclats. Totes elles es podran veure exposades al Centre de Jardineria de l'entitat. Sí, cada vegada intentem participar més en activitats amb la comunitat, perquè veiem que són moments idonis per poder compartir experiències amb les persones amb discapacitat. I així veuen la gent, els nens, creixen veient les grans capacitats que poden tenir aquestes persones. Venen tot el nen de l'esplai i venen a fer coses molt maques. Vasos, flors. Els organitzadors de l'acte expliquen que el seu taller d'obertura de la Festa Major cada vegada té més entitats participants. Aquest any han passat pel Raval de Montserrat, l'Esplai de les Arenes, la Llar de la Sagrada Família, el Virusplai o l'Esplai Trastús. Portem els nens perquè treballen les discapacitats, perquè pensem que la societat no està conscienciada, entre aquí és un lloc on poden treballar de manera educativa, li porten el material ells i pues, de manera lúdica i divertida pues, veuen que gent que és diferent és igual que ells i poden fer coses igual que tothom.
FUPAR treballa per generar oportunitats laborals estables i de qualitat per a persones adultes amb discapacitat intel·lectual i col·labora amb la Festa Major des de fa gairebé 15 anys. Com mana la tradició, el Drac de Terrassa és l'encarregat d'iniciar aquesta Festa Major. Té l'honor de donar el tret de sortida. A les 6 de la tarda ja arribava a la ciutat des de la seva cova de Sant Llorenç del Munt. Fa un recorregut per anunciar a tots els terrassens i terrassenques que ja comença la Festa Major. I els nostres companys Josep Maria Codina i Albert Roma han estat presents i expliquen ara a continuació com ha estat aquest recorregut. Bona tarda. Si això és la carretera de Mata de Pedra i allò és el Drac de Terrassa, vol dir que avui som divendres de Festa Major i que d'aquí poc serà el mateix drac qui marqui l'inici de la Festa Major al Raval de Montserrat. Fa poca estona el drac ha sortit de la seva cova de Sant Llorenç i, lluny de provocar el pànic com abans, el que ha fet és convidar els terrassencs a participar en alguns dels 350 actes previstos pels pròxims 4 dies. Abans, però, el drac haurà de fer algunes parades tècniques pel seu avituallament. La història del drac es remunta a l'any 1981, quan un grup de persones de la ciutat va recuperar aquesta figura, la del Drac de Terrassa. Aquesta figura formava part de la cultura popular als anys 40, quan per Corpus era l'encarregada d'obrir-ne la professor. Amb la Guerra Civil es va perdre aquesta i altres costums i tradicions que al llarg dels anys 70 s'han anat recuperant. Jordi Grau va ser l'encarregat de crear aquesta figura, que ara ja fa 34 anys que surt ininterrompudament per la Festa Major de Terrassa. I també a les 6 de la tarda s'ha fet la tradicional encesa del ciri de Festa Major, un acte que es fa en honor dels patrons de les ciutats, Sant Pere, Sant Cristòfor i Sant Valentí. I també diuen que es fa per espantar la pluja durant aquests dies de Festa Major. Aquest any, però, crec que el temps no ens farà patir gaire. Per fi comença la Festa Major de Terrassa 2015. Ho fa amb un dels actes més significatius, un dels actes més tradicionals per a aquestes dates, com és l'encesa del ciri. Es fa, des de fa molts i molts anys, en honor als patrons de la nostra ciutat, Sant Pere, Sant Cristòfol i Sant Valentí. Precisament perquè ens expliqui una mica els orígens d'aquesta encesa del ciri, un acte totalment consolidat i amb molta història a la nostra ciutat. Bé, tot va començar ja fa molts anys, de fet això ho feia el senyor Joan Martí, i perquè la Festa Major anés bé, no plogués, i ell malauradament ja no està aquí, i quan va morir doncs va deixar un testament. Ens va deixar en testament el fer aquest acte, el protocolitzar aquest acte d'encendre el ciri
per tothom a la Festa Major. Una mica és per espantar, no?, el mal temps. Explica'ns una mica com ha anat, sencer ràpid, com ha anat això tot plegat? No, aquest any ha anat bastant bé, sencer és a la primera, que algun any ha costat, però no, ha anat molt bé, el ciri és molt maco, és un ciri com cal, amb el qual tenim assegurada, a més del que marqui el temps i l'home del temps, tenim assegurada una molt bona Festa Major. Molt bé, doncs gràcies Marc i bona Festa Major. Igualment. Som amb l'alcalde de Terrassa, amb aquest acte s'inicia, arrenca la Festa Major Terrassa 2015. Alcalde, què en podem esperar d'aquesta Festa Major? És una Festa Major amb molts actes, amb actes per tots els gustos, per totes les edats, per tota la diversitat de persones de la ciutat, perquè puguin gaudir, i esperem que una vegada més doncs, la ciutadania s'impliqui, surti al carrer i gaudeixi d'aquests dies de festa. No oblidem que aquesta festa és possible sobretot gràcies a moltes entitats i a moltes persones voluntàries que també doncs, contribueixen a que estem segurs que sigui una vegada més un èxit. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies. L'empresa de begudes Sami treu al mercat la gasosa Vintage amb motiu del 120 aniversari. Amb una facturació de 7 milions d'euros l'any i uns 40 treballadors, l'empresa treu els seus productes i els reparteix des de les instal·lacions que té a la carretera de Castellà. L'empresa terrassenca de begudes carbòniques Sami compleix 120 anys d'història. Quatre generacions dedicades a l'elaboració i distribució de refrescos des de Terrassa han contribuït durant més d'un segle a mantenir-se sempre entre els principals llocs del sector. L'empresa que fabrica i distribueix 180 referències i 60 marques diferents ha fet una festa aquest dijous per celebrar-ho amb la presència d'autoritats i visita a les instal·lacions. Sí, la passió. Esa es la fuerza que nos mueve y nos hace iniciar nuevos proyectos. El amor por los tuyos, tu familia, por tus amigos y trabajadores y por tu profesión es el impulso que hace mover todo el engranaje de nuestras vidas. Estos valores son los que un día mis padres me transmitieron, me enseñaron a anteponer la tolerancia, el respeto, el diálogo y el empeño por una causa. Fuck. 20, 30, 40 anys, hi havia moltes empreses que es dedicaven a Catalunya i a l'estat espanyol a fer el que feu vosaltres. Però ara en queden poques i queden les millors, sens dubte, i vosaltres sou un referent en aquest sentit. Terrassa ofereix i vol seguir oferint a les empreses aquest entorn amb oportunitats i amb facilitats per créixer, per prosperar, i per teixir una renovada economia basada en els valors i tot allò positiu que trobem amb la història de Sami. Fundada el 1895 per la família Puertolas, l'empresa Sami és l'exemple d'una empresa familiar que s'ha sabut adaptar als temps i als gustos i consums de cada època. Pioners en l'ús del plàstic i del sifó d'un sol ús, en l'actualitat només fabrica envasos fets amb materials reciclables o de vidre retornable. Amb la seva gasosa i el popular sifó Heiser en el mercat, l'empresa aprofita l'aniversari per treure la gasosa Vintage, un homenatge estètic i a la recepta i sucres originals a les gasoses de principis del segle XX, amb tap mecànic i dibuix serigrafiat. Amb una facturació de 7 milions l'any i 40 treballadors, Sami fabrica i reparteix els productes que surten d'aquests 15.000 metres quadrats d'instal·lacions de la carretera de Castellà. Parlem ara d'una iniciativa solidària per ajudar a la investigació d'una malaltia infantil degenerativa, la síndrome de San Filippo. Els treballadors de Mina han repartit a l'associació San Filippo Barcelona 3.000 taps de plàstic. Mina Aigües de Terrassa ha lliurat a l'associació San Filippo Barcelona més de 3.000 taps de plàstic recollits pel personal de la companyia de forma voluntària. A banda de les 14 bosses de taps d'ampolles i altres envasos, la companyia ha afegit alguns components d'un sol ús dels comptadors que instal·la i que abans es portaven a un abocador autoritzat. L'associació treballa perquè s'investigui la síndrome de San Filippo i es trobi una cura per a aquesta malaltia degenerativa infantil que pren la vida dels afectats en la seva adolescència. És una malaltia qualificada com a rara i que afecta 6.000 criatures a tot el món, 70 a Espanya, 4 a Catalunya, un d'ells es diu Pol i és terrassenc.
Marxem ara fins a la UPC, a l'Escola d'Enginyeria Industrial, on s'han graduat 14 estudiants de la diplomatura per a majors de 55 anys. La darrera lliçó ha estat impartida per Salvador Cardús, que ha parlat de ciència i prejudicis. Set anys després que s'iniciés el diploma propi de la UPC Ciència, Tecnologia i Societat per a persones més grans de 55 anys, aquest dijous s'han graduat 14 estudiants de la cinquena promoció. Ho han fet a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, apadrinats pel periodista, sociòleg i escriptor Salvador Cardús, que ha impartit la darrera lliçó titulada Ciència i prejudici, escepticisme i credulitat a la societat actual. Des de l'any 2008, en què es va posar en marxa aquesta titulació, s'han graduat 142 estudiants i han cursat cursos complets o alguna de les assignatures 500 estudiants més grans de 55 anys. Per arribar a obtenir el seu diploma universitari, aquests estudiants han hagut de superar 3 cursos de 18 assignatures relacionades amb diferents àrees del coneixement, com ara l'economia, les tecnologies de la informació, la psicologia, la història de la ciència i la tecnologia i sostenibilitat. Els estudis avalats per l'UPC són una diplomatura de 3 anys de durada estructurats en 2 quadrimestres l'any. A cada quadrimestre els estudiants han de cursar 78 hores de classes presencials i altres de treball personal a casa o a la biblioteca. Bona tarda. La Festa Major de Terrassa no s'entendria sense els esports. I és que tant els ciutadans de la nostra ciutat com els que ens visiti durant aquests dies podran participar i gaudir de diferents activitats esportives. Com no podria ser d'una altra manera, la pedalada i la cursa atlètica popular seran les més multitudinàries. Un dels senyals d'identitat de la Festa Major de Terrassa és l'ampli ventall d'activitats esportives que poden practicar els terrassencs i terrassenques i les persones que visitin la ciutat durant aquests dies. Moltes ja són una tradició any rere any. La pedalejada popular tornarà a ser aquest dissabte al matí la Festa de la Bicicleta i a la tarda agafarà el relleu la Cursa Atlètica Popular, els dos actes esportius més multitudinaris. Petanca, pàdel, bàsquet, tenis taula, patinatge artístic o tir amb arc són tan sols alguns dels esports que es podran practicar. El bàsquet i el futbol tornaran a ser un any més els protagonistes de la confrontació esportiva entre els mitjans de comunicació i la Corporació Municipal a l'Àrea Olímpica. D'altra banda, durant aquests dies s'organitzen a la ciutat competicions que també s'enmarquen dins la Festa Major. Tres exemples són la Yellow Cup de tennis a Can Sales, el Campionat de Catalunya de Natació en categoria infantil al Club Natació Terrassa o el Màster d'Esgrima de Catalunya d'Espasa Femenina organitzat pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa. Aquest any, però, canvia d'escenari i es farà a la Masia Freixa. Doncs una de les proves esportives o una de les novetats esportives la podrem trobar demà a la tarda a l'Estadi Olímpic. Serà l'escenari de la quarta prova de la Lliga Catalana de Disc Doc. Els apropem a aquest esport a través del Terrassa Agility Club Caní. Quan poden, la Vira, la Nit, la Gala i la Maïsa surten a entrenar-se al parc. Estan de sort, fa 3 mesos que els seus propietaris han creat el Terrassa Agility Club Caní per fomentar la pràctica esportiva de l'agility i el disc doc a la nostra ciutat. La seva filosofia es basa en el respecte envers el gos, el reforç positiu i la diversió com a base de l'educació canina. El disc doc és una activitat en la que el gos intenta capturar el disc que el seu entrenador li llença. En l'agility, un guia dirigeix un gos en un recorregut en el que ha de superar una sèrie d'obstacles de forma neta i en el menor temps possible. Marc Antoni González és el president del Terrassa Agility Club Caní. Aquest medalla de plata a Barcelona 92 amb l'equip de waterpolo ha canviat la companyia dels Manel Estiarte o Pedro García Aguado per la de la seva gossa Gala. Vols fer algun tipus d'esport amb el teu gos i et dones compte que la teva ciutat no hi ha instal·lacions per fer-ho, tens que desplaçar-te, comentes amb els amics, hòstia, un dia ens agradaria fer-ho a casa nostra, no? I no tindre que desplaçar-nos, i ens agradaria portar el nostre club com ens agrada a nosaltres, no? I a base de parlar amb més gent que té aquestes inquietuds, al final, quasi sense voler, et veus ficat dintre d'aquesta història i encantats. El nou club té ara una vintena de socis, però espera un creixement important per aglutinar els molts aficionats que hi ha a la zona. La seva posada de llarg serà dissabte de Festa Major, amb la celebració d'una prova de la Lliga Catalana de Disc Doc. Crec que és molt espectacular i molt interessant per la gent que pugui anar a l'estadi, que estarà a l'ombra, no passa de calor, que és gratuïta, que veurà els gossos fent coses que són molt maques i que crec que són molt... a la vista són molt maques, no?
i bueno, convido des d'aquí a tothom que vagi perquè crec que serà una experiència molt bona. Les estrelles que saltaran aquest cop a l'Estadi Olímpic tindran quatre potes. D'europeu, Duki Herba es converteix en una de les darreres oportunitats per les seleccions espanyoles de cara a aconseguir plaça pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. L'equip femení d'Adrian Locke comença la preparació el proper dimecres al CAR de Madrid i, com no podria ser d'una altra manera, amb un clar accent agarenc. El CAR de Madrid serà l'escenari de la preparació per al Campionat d'Europa de la selecció espanyola absoluta femenina d'hoquei herba. Adrian Locke ha fet pública una primera llista de 23 jugadores que es concentraran a partir de dimecres per la cita de Londres. De la convocatòria, 9 són agarenques. La majoria d'elles ja van participar a la ronda semifinal de la World League a València. El club agara porta 3 jugadores a aquesta concentració. Són Mariona Giravent, Carola Salvatella i Maria Tost. Les altres 6 components de la delegació local són Júlia Pons, del Club Deportiu Terrassa, Chantal Giné, del Polo, Carlota Patxamé, del Júnior, Glòria Comerma i Berta Bonastre, del Waterloo Dax i del Wellington de Bèlgica, i Georgina Oliva, que aquesta pròxima temporada actuarà a les files del Kampong d'Holanda. L'europeu tindrà lloc del 21 al 30 d'agost. Espanya està enquadrada al grup A i té com a rivals Holanda, Polònia i Bèlgica. Al B hi ha Anglaterra, Escòcia, Alemanya i Itàlia. Aquest campionat es preveu clau en les aspiracions del combinat de Locke de cara a classificar-se per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Els aficionats al tennis tenen demà una cita amb la Yellow Cup que s'està disputant a Can Sales. Els equips catalans participants tenen moltes opcions d'emportar-se el títol tant en la categoria masculina com a la femenina. La quarta edició de la Yellow Cup de tennis, que va arrencar dimarts a Can Sales amb la participació de 54 equips, afronta aquest divendres el quadre de semifinals. En l'apartat masculí, el Club Tenis Lleida i l'Alcalà de Madrid buscaran un lloc per la final d'aquest dissabte, després de superar amb molta comoditat la resta d'eliminatòries. L'altra plaça en la lluita pel títol serà per a València o Múrcia. Zamora, Oceánico de Canàries, les Arenes d'Extremadura i el Club Tenis La Salut buscaran el trofeu de consolació. En categoria femenina, 3 dels 4 semifinalistes són catalans. Club Tenis Barcino i València per un cantó del quadre i La Salut i Club de Tenis Barcelona per l'altre buscaran les dues places de finalista. El Global Tenis Balear, el Majadahonda madrileny, l'Havana Asturià i el Club Tenis Castellà lluitaran per fer-se amb el títol de consolació. Les finals tindran lloc aquest dissabte al matí a la pista central de l'Atlètic. La Yellow Cup, que per segon any torna a ser campionat d'Espanya per equips cadet, no ha deixat de créixer edició rere edició i ja s'ha convertit en un clar trampolí d'aquests joves cap al circuit professional. Doncs moltíssima sort pels equips catalans en aquesta Yellow Cup i, Laura, sobretot fer molt d'esport en aquesta festa major, tot i aquesta meteorologia que ens acompanya aquest any, però que també s'ha de tenir una miqueta de precaució. Sí, sí, s'ha d'anar amb precaució, l'Ajuntament ja ho ha advertit, ha donat uns consells, i els que facin esport o activitats amb una hora doncs, amb molta calor, que vagin en compte. T'espero veure en alguna disciplina esportiva, sí. O almenys, sobretot, que la gent s'apropi el dilluns a veure la confrontació esportiva entre els mitjans de comunicació i la Corporació Municipal. A veure si guanyem. Sempre guanyem, Laura, sempre guanyem. Espero. Vinga. Adéu, Joan, bona festa major. Igualment, adéu-siau. L'Ateneu Terrassenc ha convocat una edició commemorativa dels primers premis literaris que va haver-hi a la ciutat. Es tracta de 7 premis relacionats amb l'ensenyament, la promoció de la cultura, l'art, l'entorn natural o el modernisme. El 1890, un jurat amb personalitats com Àngel Guimerà, Josep Ventalló o Josep Soler i Palet van convocar el primer certamen literari a Terrassa. Ara, l'Ateneu Terrassenc, i amb motiu del 125è aniversari d'aquest primer concurs, l'entitat recupera l'esperit i els criteris per convocar una edició commemorativa del certamen. Ens va semblar que aquests 125 anys que han passat des del 1890 era un bon moment per recordar aquella Terrassa literària, aquella Terrassa que alguns consideraven que era una espècie d'Atenes i de preocupacions artístiques i culturals, rememorant una mica aquest certamen. Molt en el sentit del que representa l'esperit de l'Ateneu, on el que volem és conciliar doncs, l'element de penetració social, cultura i participació ciutadana.
Es convoquen 7 premis. El Premi Flor Natural s'adjudicarà la millor composició en vers. El Premi de l'Ateneu Terrassenc haurà de tractar sobre la figura del renovador pedagògic Ferrer i Guàrdia en l'escola moderna. El premi que atorga l'Ajuntament de Terrassa versarà sobre la promoció, creixement i composició de la ciutat. El Premi Amics de les Arts versarà sobre les Bienals de Pintura a Terrassa i la Fundació Mina premiarà els treballs sobre l'aigua i l'entorn natural. El Premi Institut Industrial tractarà sobre el modernisme d'avui fruit del mecenatge industrial d'ahir. I finalment el Premi Rotari serà pel millor treball de narrativa juvenil sobre el Petit Príncep. De moment el certamen literari es recupera en aquesta edició commemorativa, però l'Ateneu estudia fer més edicions, en concret del premi dedicat a Ferrer i Guàrdia, en un moment clau pel món de la docència. El termini per presentar els treballs és el 20 d'octubre i els premis es faran públics un mes més tard, coincidint amb l'aniversari de la mort de Josep Soler i Palet. Una exposició s'acosta al trastorn de la personalitat a través de l'art. Es tracta de la mostra Una mirada emocional, que es pot veure a la sala Monconill. Són textos de malalts amb trastorn límit de la personalitat, acompanyats d'obres d'Octavi Intente i Miquel Mas. El doctor Miquel Gassol, president de la Fundació Institut Trastorn Límit, va observar que els escrits nascuts de les crisis dels seus pacients expressaven de forma poètica el seu patiment. I va pensar que precisament aquestes paraules podien ser el millor camí per donar a conèixer la seva malaltia, el trastorn límit de la personalitat, però va decidir que serien més colpidores si es fusionaven amb l'expressió artística, concretament amb l'obra d'Octavi Intente i de Miquel Mas. Així va ser com es va gestar l'exposició Una mirada emocional, al món de les emocions a través de l'art, inaugurada aquest dijous i que es podrà veure a la sala Monconill fins al 26 de juliol. Una mostra que, en certa manera, vol que el visitant surti amb la sensació d'haver patit. Els hem interpretat, els hem posat a cada quadre, depèn, nosaltres hi hem donat un sentit a cada quadre. I en aquest sentit al quadre hi hem posat, per exemple, si és l'abandono, doncs hi hem posat un escrit en el qual aquests pacients se senten abandonats. Si és la ira o la intolerància o la frustració, doncs també hem posat escrits que determinen això, no? Que el que podem arribar una mica, si forcem una mica, entendre el que ells arriben a patir el dia a dia dels seus problemes, no? Si nosaltres llegim aquests escrits i al fons doncs, volem entendre'ls i volem sentir-los, doncs arribem a entendre'ls amb ells també. Entre un 2 i un 3% de la població pateix trastorn límit de la personalitat. Aquesta exposició vol ser una via per donar a conèixer aquesta patologia i el seu tractament. La inauguració va comptar amb el regidor de Cultura, Jordi Flores, que va destacar el diàleg aconseguit entre els escrits dels malalts i les obres d'Intente i Mas, que els contextualitzen. Veure la Festa Major la podeu seguir en directe des de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Ho podreu fer durant tot el cap de setmana. A més de l'informatiu vespre, d'aquest vespre, i la lectura del pregó i el bateig del Capgròs, que continuarà ara en aquesta programació especial, podrem oferir-vos també la Cercavila i el Ball de Plaça en directe. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal ofereixen als telespectadors i oients una programació especial de Festa Major amb directes de les activitats més destacades i resums en diferit de la majoria d'actes de la Festa Gran de la ciutat. La programació comença aquest divendres en directe des del Raval de Montserrat. A les 7 de la tarda s'emet des d'allà l'informatiu. Les notícies més destacades del dia presentades per Laura Contreras i Joan Gutiérrez. Immediatament després, a 7:45, la tele i la ràdio oferiran en directe l'inici de la Festa Major amb les primeres activitats, com ara la lectura del pregó i el bateig del Capgròs, un espai conduït pel periodista Quico Simó. Dissabte a les 6 de la tarda, Canal Terrassa emet en directe la Cercavila de Festa Major, amb comentaris al llarg de tot el recorregut d'Oriol Carreras. Després, ell mateix condueix un programa especial d'una hora de 8 a 9 del vespre, amb entrevistes i actuacions en directe des del Raval de Montserrat davant del Mercat de la Independència. Diumenge 5 de juliol a 11:45 del matí, transmissió en directe de la sortida d'ofici i el Ball de Plaça amb els comentaris de Quico Simó. A partir de les 12 del migdia, amb la col·laboració de la xarxa de televisions locals, els telespectadors de Canal Terrassa podran seguir en directe l'evolució de la jornada des del Raval de Montserrat. Aquesta important diada es pot tornar a veure en diferit a partir de les 10 de la nit. La Ràdio Municipal de Terrassa també ofereix una programació
programació especial, destacant l'espai de dilluns, d'11 del matí a 1 del migdia, des del Parc de Vallparadís. Mariona Tomàs explica el més destacat de la Festa Major Infantil. A més, Canal Terrassa i Gers Terrassa proposen un concurs d'Instagram. Les 4 millors imatges etiquetades amb el hashtag FMTerrassa2015 i publicades entre el 3 i l'11 de juliol tindran premi. Ens acomiadem, però no marxeu, perquè d'aquí uns moments, exactament d'aquí 10 minuts, a 7:45, el nostre company Quico Simó agafarà el relleu d'aquest directe des d'aquí, des del Raval de Montserrat. Com podeu veure, el Raval ja comença a omplir-se de gent, de ciutadans, terrassencs i terrassenques, moltes famílies, molts nens, per veure aquest drac com arriba aquí al Raval i dona, doncs, el tret de sortida a la Festa Major. Els gegants ja estan començant a aparèixer i entrar a plaça, s'estan col·locant. Els ministres del Raval, doncs, estan assajant la música que posaran en aquest directe d'inici de Festa Major. Tot això us ho explicarà en directe el Quico Simó d'aquí uns breus moments. Us recordem, abans de marxar, doncs, que l'Ajuntament ha extremat les mesures de seguretat en les activitats de Festa Major, sobretot les que se celebraran en hores de més calor. S'ha reforçat l'atenció sanitària i els punts d'avituallament d'aigua. Aneu així, doncs, amb compte. Que passeu un bon cap de setmana i una bona Festa Major. Que vagi molt bé.